I avui a Catalans pel Món... Soy un catalán muy arquetípico. Se me nota enseguida, no solo por el acento, pero se me nota enseguida en mi manera de... Por tu manera de ser, de conducirte, cómo organizo mi vida, la familia, mis tics. O sea, se me nota enseguida. O sea, soy un catalán, no lo puedo disimular. Lo que tú no puedes hacer es dar facilidades. Si a usted le doy un martillo y un clavo, usted con este martillo y este clavo puede colgar un cuadro. Si se lo doy a un nacionalista independentista identitario, pues lo que hará seguramente es clavármelo en la cabeza. Y me has venido a pedir 5.000 millones. Con esta mano y con la otra me proclamas la independencia. Pero tú me has mirado bien a mí. ¿Tú sabes con quién estás hablando, criatura? ¿Tú sabes lo que es España? ¿Tú sabes lo que es la envergadura histórica de esa mole a la que te atreves a desafiar, criaturilla? Escúchame, de momento ni un duro. ¿Entiendes? Ni un euro. Que se vaya preparando, decías tú, sí. ¿Que prepare el gobierno a quién? No, un general de brigada, de la Guàrdia Civil, preferentemente, sí. Però què creu Aleix Vidal-Quadras sobre el moment actual del procés? Acabarà Catalunya aconseguint la independència? Jo crec que no. És un projecte que no és viable. Políticament té molt d'impuls. Els mitjans de comunicació, doncs, fa molt de soroll, però no és viable. No es posible. Imposible. Es imposible. Es imposible. Casi imposible. Ni financerament, no tienes dinero, ni jurídicament, ni políticament, ni internacionalment. Es imposible hasta que la gente hace posible que deje de serlo. Serà un esforç inútil que només conduirà a la frustració. Com veus el nou president Carles Puigdemont? És un producte típic del independentisme català que s'ha estat cultivant a Catalunya durant els últims 15 o 20 anys, no? No puc dir que no. Ha viscut l'independentisme... Completament. Per l'independentisme... Ja està fet. I ha viscut de l'independentisme. Li manca objectivitat i capacitat d'anàlisi serè del que està passant. Permeti'm que sigui un punt escèptic. Creus que s'hauria de suspendre l'autonomia de Catalunya? Si això continua i al final es materialitza la desconnexió... A mi lo de la desconexió me pone mala. L'Estat aplicarà l'article 155 de la Constitució. La Generalitat serà intervinguda i Catalunya veurà la seva autonomia suspesa. Ese es mi principal objetivo para los próximos 4 años. Perquè tampoc pot fer altra cosa l'Estat. ¡Ataque! Hi ha un fatalisme, diguéssim, en aquest procés. Jo crec que els que ho impulsen ho saben, també. No. Però bueno, tots perdrem molt de temps, molts diners i moltes energies amb aquest disbarat. Parece que todo lo veis negativo. Com creus que seria una Catalunya independent? Veig una Catalunya aïllada internacionalment, empobrida des del punt de vista econòmic. ¿Por qué, si no hay dinero, hay tanto madero? Amb una societat dividida en unes condicions molt pitjors de les que està en el si d'Espanya. Será mucho peor a partir de ahora. Crec que pels catalans és molt mal negoci el sortir d'Espanya. Dejen ya de dar vueltas. Jo espero que al final la societat catalana recuperi la lucidesa. I per què no ho han fet abans? A què creus que es deu l'increment d'independentistes en els darrers anys? L'increment de l'independentisme té unes raons molt clares, no? Els nacionalistes, a partir de l'any 1980, van rebre de l'Estat els instruments necessaris per crear aquest clima. L'educació, la cultura i els mitjans de comunicació. L'opinió d'una societat, com es crea. Tendría que reflexionar mucho porque son conceptos complejos los que se están exponiendo. Pues a través dels mitjans, la televisió, sobretot, a les aules, educant a la gent. L'educació la considero bàsica. I el món cultural, que és el que transmet les idees. Com que tot això ha estat en mans dels nacionalistes durant 30 anys, doncs el resultat és evident, és el que tenim. Això és el que ens mereixem els catalans. Creus que els nens catalans estan sent adoctrinats? Jo crec que s'ha utilitzat l'escola com una eina d'adoctrinament polític. Catalunya ja és una república independiente. S'explica una història
es transmet una visió de la societat, una visió del que és Espanya com a projecte col·lectiu. Espanya nos roba. Que afavoreix que la gent jove, que com és natural, estan formant-se i no tenen opinió consolidada. Espanya és una hòstia! Com pot tenir una persona ja adulta. Viuen això a l'escola durant 10 o 12 anys de la seva educació primària i secundària i això fa un efecte demoledor, com hem vist. És el PP una màquina de fer independentistes? Això és un argument dels nacionalistes que jo el trobo molt fal·laç. Resulta que tot el que es fa per contradir o per compensar o per presentar una visió diferent és una màquina de fer independentistes. T'ho dic així de clar. I en canvi, tot el que es fa a favor de l'independentisme és una cosa molt legítima. El mundo al revés. No, em sembla un argument molt esbiaixat. A la catalana. On et sents més còmode, a Madrid o a Barcelona? Avui jo estic més còmode a Madrid que a Barcelona. Ninguna és mejor que otra. Aquesta obsessió separatista, aquesta obsessió identitària provoca una fatiga, una incomoditat en els que no creuen això. Se creen que esto es una selva. És tal la pressió ambiental sobre els que volem ser catalans i espanyols sense cap problema, que la vida a Catalunya en aquest sentit ha deixat de ser agradable. Malgrat que jo com a català estimo molt a Catalunya i vaig viure a Catalunya molts anys, però avui, degut a això, jo em noto més còmode a Madrid. Muchísimas gracias, me consuela muchísimo.